volen fer una bencinera I l'AMPA del Martinet estem completament en contra, perquè en aquest poble ja hi ha molta contaminació I creiem que una bencinera suposarà un grau més de contaminació, sobretot pels nens que estan al costat, és que és carrer en carrer. Que en aquest poble no hi calen més bencineres, en tenim tres al mateix carrer I mai s'ha fet una cua per posar bencina, llavors no procedeix, I menys al costat d'una escola. És un tema de contaminació, és un tema de que al costat d'una escola els nens no han d'estar de perill I de que es poden crear més cotxes I més de trànsit I que no volem una bencinera aquí. Estan tirant ciment aquí? Per fer la gasolinera, no n'he gustat. En termes de mobilitat, de tot el tràfic que hi ha a la zona, creiem que encara, que ja hi ha molta perquè això és un polígon industrial, encara empitjorarà molt la situació. És un tema de diners, una concessió I és un tema de l'anterior alcalde, o això és el que se diu, I llavors és un tema de diners, una inversió I un diner, I uns diners per l'Ajuntament que no sabem on són destinats. Per tant, estem intentant fer diferents accions per tal d'aturar que facin aquesta bencinera aquí. No creiem que sigui el lloc més adient per col·locar-ho al costat d'una escola. Són les 4 de la tarda d'avui 3 de desembre de 2015, la sortida de l'escola I estan fent ingrés als terrenys on hi ha les obres de la bona àrea, l'àrea de servei que volen construir a pocs metres del CEIP Martinet. Que jo com a alcalde I la resta de regidors I regidores del govern doncs ho hem trobat tot ja pràcticament fet I amb la qual cosa tot el període d'informació pública doncs ja que en aquest cas hauria estat una oportunitat interessant perquè des de l'escola Martinet es digués la seva doncs això aquest període ja es va acabar. És que per desgràcia les normatives vigents actuals que no són normatives municipals doncs són molt favorables a la instal·lació de bencineres pràcticament allà on vulgui. Per tant, com a Ajuntament, tenim dificultats, o no hem pogut, en aquest cas, aturar les obres, perquè legalment no ha estat possible. D'alguna manera, que vagi al Departament d'Ensenyament, que vagi a Salut, que vagi a Medi Ambient I que es mogui això a nivell polític. Una bencinera aquí multiplicarà el nombre de cotxes exponencialment. Als carrers el que volem és que siguin llocs de trobada per trobar-nos, perquè els nens puguin anar caminant a tot arreu. No bencinera! No bencinera! No bencinera! Aquí hi haurà una entrada de 7 metres I allà al carrer de la Mercè una altra entrada de 7 metres d'amplada. Allò és entrada I sortida. Aquell carrer, que vosaltres coneixeu, és el que accedeix al parc. O sigui, és absurd que ens posin una sortida d'entrada I sortida de cotxes constant. Estem més preocupats al nivell de la salut, són els més sensibles a la contaminació acústica, a la contaminació de l'aire I els que es troben més insegurs al carrer. Muy importante que vean, repito, que les bajan la venta en picado. Y esto sí que está en nuestras manos.